Doncs a l'espai de migdia treballem, per una part, al menjador, treballem hàbits alimentaris saludables i també hàbits a taula, de convivència, de comportament, de respecte. I per una altra banda, al temps de lleure, doncs treballem també... Bueno, l'objectiu principal nostre és que sigui un espai on els nens i les nenes gaudeixin molt d'un temps de lleure educatiu, segur, creatiu, saludable i molt divertit.